mitjanit entra per la porta, quasi no cabia de la panxa que tenia. Portava abric brut, pantalons bombatxos, botes de puntera, xupet i camisa negra. Saludat tothom amb gran simpatia, camina a la barra i es demana una sangria. Els seus ulls són verds com mussol vigila, mira-la a la cara i començaràs la dansa. Correga el vi, una xica balla, es treu la camisa, s'ha pujat damunt la taula. I un xic amerat fa córrer la xerra, vi, cervesa i festa a la taverna hipnotitzada. En un racó hi ha algú que no balla, i és que el pobre es troba fins al cul de la casalla. Darrere la barra hi una parella balla, ell li acosta els llavis i ella ben fort se l'agarra. L'home gros mugrós balla enmig d'un rogle, moviments hipnòtics balançant i donant voltes. Gran festa s'armà fins la matinada, dos bufats ballant i a casa ningú se n'anava. Dionisi ha triomfat, s'empina la xerra, Déu del vi demà estaràs en una altra festa.